hi havia València. Dos amants com nosaltres, feroçment ens amaven des del matí a la nit. Tot ho recordo mentre vas estenent la roba. Han passat anys, molts anys, han passat moltes coses. De sobte encara em pren aquell vento l'amor i rodolem per terra entre braços i besos. No comprenem l'amor com un costum amable, com un costum pacífic de compliment i teles. Es desperta de sobte com un vell huracà i ens tomba en terra els dos, ens ajunta, ens empeny. Jo desitjava a voltes un amor educat i em marxo el tocadiscos negligentment besant-te. Ara un muscle i després el passó d'una orella. El nostre amor és un amor brusc i salvatge i tenim l'enyorança amarga de la terra d'anar a revolcons entre besos i arraps. Què voleu que hi faça? A la mental, ja ho sé. Ignorem el Petrarca, ignorem moltes coses, les estances de Riba i les rimes de Bécquer. Després, tombats en terra de qualsevol manera, comprenem que som bàrbars i que això no deu ser, que no estem a l'edat, i tot això i allò, i tot això i allò. No hi havia València dos amants com nosaltres, cardamans com nosaltres, en són perits ben pocs.